Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, 13 d'octubre, en directe. Temps avui per parlar de comerç i de mercats. Avui hem convidat el conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona i president de l'empresa municipal de mercats, Didac Nadal. Senyor Nadal, molt bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Sens dubte que una de les notícies destacades d'aquest mes d'octubre és l'anunci de la campanya, de la posada en marxa de la campanya dels bons comerç de Tarragona. Això serà a partir del divendres 22 d'octubre. Ho anunciaven la setmana passada. De moment, quina és la resposta dels establiments comercials de Tarragona? Bé, anem treballant amb cadascun d'ells. De fet, anem fent batudes en cadascun dels establiments per posar-los d'alguna manera de manifest i en valor la campanya dels bons de la ciutat. Però també és cert, ara aproximadament devem anar pels 100 establiments que s'han adscrit a la campanya. A partir del dia 22 comencem amb l'adscripció dels usuaris als bons i realment estem satisfets. I a més, com que d'alguna manera és una campanya que es projecta per alimentar tot el que ens ve d'ara fins a principis d'any, doncs d'alguna manera estaran els bons que aniran acompanyant aquestes campanyes comercials. I com hem anat repetint, es tracta d'una campanya on l'Ajuntament de Tarragona el que posa són 500.000 euros a disposició directa dels establiments, però ho fa amb aquest mecanisme a partir del qual aquests 500.000 euros el que van és a bonificacions, a reduccions, a ofertes en els preus que tindran els usuaris finals, aquelles persones que es descarreguin aquests bons. Recordar que a partir del dia 22, a la pàgina web del bons.tarragona.cat, podran descarregar aquests bons, i serà molt interessant perquè d'alguna manera el ciutadà de Tarragona, però també qualsevol altre visitant, només amb el seu DNI accedint a aquesta pàgina web, podrà descarregar-se aquests bons i podrà fer efectius bescanviar aquests bons en aquests establiments que participen de la campanya. Jo crec que el destinatari beneficiari directe són els establiments, aquest comerç proper de la ciutat, un comerç local. Com a paràmetre requisit només és que hagi de tenir menys de 50 treballadors per intentar ser molt quirúrgics amb aquest comerç que d'alguna manera volem acompanyar-lo amb aquesta campanya. I com li deia abans, crec que els bons a partir d'aquest finals d'octubre es posen en funcionament i alimentaran tota la campanya del Black Friday, tota la campanya del Nadal, i tot això ben acompanyat d'una bona programació al carrer, talls de carrers, música, teatre, crec que li podrà donar un toc, no?, molt més amable, un toc molt més festiu a la ciutat de Tarragona, i tot això, per què no, poder recuperar el nostre comerç més local de la ciutat, el que tenim moltíssimes ganes de donar un cop de mà. Quin objectiu s'ha marcat pel que fa a la quantitat d'establiments comercials adherits? A quina xifra li agradaria arribar? Al final, com parlarem més endavant, m'imagino, nosaltres al final el que fem és posar aquesta subvenció als comerços. Vostè sap que en determinades ocasions, vull dir, el comerç entenc que s'anirà adscrivint a la campanya en la mesura en què aquesta campanya vagi entrant en joc, estigui en funcionament i comenci d'alguna manera a la seva efervescència. És a dir, a partir de molt probablement cap al 20 i pico d'octubre ja començarem a veure les accions que es faran al carrer i de més, i crec que aquest serà un punt d'inflexió a partir del qual tant els usuaris com els establiments podran gaudir i adscriure's en aquesta campanya. Si bé li comento que aproximadament devem anar pel centenar d'establiments, hi ha hagut molt bona recepció, i a més aquests establiments formen part dels nuclis més durs de cadascun dels barris de la ciutat. Així que em quedo tranquil perquè els comerços tindran aquesta subvenció i sobretot l'usuari es veurà beneficiat d'una campanya on una compra de 15 euros en una cafeteria, en una botiga, a qualsevol lloc de la ciutat, podrà tenir una reducció de 5 euros. Però si jo adquireixo un producte de 150 euros, amb els bons de la ciutat tindré una reducció de 50 euros. Crec, insisteixo, que és molt interessant i atractiu. Ha funcionat molt bé en totes les ciutats. I com li deia abans, ho posarem en marxa a partir d'octubre i fins que s'esgotin aquests 500.000 euros haurem de ser ràpids. Parla d'accions de carrer. I parla també de tallar, potser provisionalment, temporalment, durant alguns dies, durant alguns moments, alguns carrers. En què estan treballant? En quines idees estan treballant? Sí.
Aquesta és possiblement la part més bonica de la campanya que estem arrencant. Bàsicament consisteix en acompanyar uns mesos que després de Santa Tecla són especialment tranquils, potser massa i tot, doncs d'alguna manera intentar posar quelcom que per què no, que d'alguna manera sigui un punt d'inflexió amb aquesta tranquil·litat i amb aquesta certa paràlisi a la ciutat. I el que farem serà talls als carrers de forma un tant efímera, però que estem convençuts que agradarà molt a la ciutat. Per exemple, en punts en els que entenem són eixos comercials que d'alguna manera els delimitem per fer que hi passin coses, convertirem aquells espais en espais per la família, espais pel passeig, espais amb talls, com li deia abans, efímers en els carrers, i tot això acompanyat de música i accions d'escena, accions teatrals, teatres i música molt itinerant. Per posar-li un exemple, el dissabte al matí agafarem, per exemple, el que vindria a ser carrer Apodaca i plaça dels Carros, aprofitant la sinergia, l'eix comercial del propi mercat de Pagès. El que farem és tallar tot el carrer Apodaca, aquesta connexió des de mitja lluna fins a la plaça dels Carros, i el que farem allà és que passin coses, vull dir, música, teatre, i serà, insisteixo, tot això una mica coordinats amb el propi carrer, associacions de veïns, gegants, etc. Després la mateixa empresa pública de mercats ha programat coses perquè també puguin passar els seus mercadets, per tal, com l'insistia abans, agafar eixos comercials, intentar connectar-los a través del tall de carrers, fer que hi passin coses i doncs intentar que tant els comerços com les famílies tinguin unes bones estones i que d'alguna manera recuperem aquesta certa paràlisi de la ciutat, absolutament lògica i normal, quan acabem les festes de Santa Tecla. I aquestes accions es concentrarien, per exemple, en els dissabtes o poden anar en altres dies de la setmana? Depèn de la transcendència comercial de cada àrea, i li agraeixo una mica la pregunta perquè li posava l'exemple de carrer Apodaca, plaça dels Carros, en mitja lluna, però això també passarà amb una mena d'itinerari des de Corsini, que anirà per Rambla Nova tallant una mica els passos de vianants i fent que la intensitat del tràfic quedi reduïda pràcticament a zero. Les famílies podran ocupar tots els espais i, per exemple, des de mercats, el que convertirem mercats és en una ludoteca i en una zona de jocs pels nens. Passaran coses a Corsini, però també passaran coses a Carrer Unió, i aquest itinerari comercial serà una mica des de Corsini fins que ocupi la Rambla, pugi plaça Verdaguer, Carrer Unió, tota la part de Part Alta. Estem també en contacte amb els restaurants, a veure si seríem capaços de fer una oferta gastronòmica que fos interessant. I, de fet, aquests eixos que anirem tallant, com li deia, Corsinis, o també ho farem a Sant Pere i Sant Pau, coincidint també amb el Mercadet, o com també hi ha previst fer-ho amb tota la zona d'extensió de la Rambla. I després el que intentarem és implantar un sistema de trenet turístic que serà obert, absolutament portes obertes i sense cap mena de bitllet per l'usuari de Tarragona. Intentarem amenitzar aquell tren amb música o ja farem alguna festa d'alguna manera, i que els eixos comercials de la ciutat durant aquells talls quedin connectats. Com li deia abans, doncs molt probablement Carrer Unió serà més un divendres per la tarda, potser plaça dels Carros serà un dissabte al matí. Utilitzarem cada moment crucial de cada eix comercial perquè hi passin coses. Amb això estem. Hi haurà sorpreses. En fi, pel que explica, aquesta sí que serà una campanya de Nadal comercial a priori molt potent, que la volen extendre durant aquests dos mesos llargs, fins després de Reis, per moure la ciutat, per moure el comerç de la ciutat. Vostè és responsable de comerç des de fa 4 mesos, tot i que és president de Mercats de Tarragona des de fa molt de temps. Ha trobat una falta d'unió evident en el comerç de la ciutat, i vostè des de l'Ajuntament intenta precisament impulsar amb aquesta campanya dels bons comerç la reunificació d'alguna manera, o en fi, que hi hagi més unió entre els botiguers de Tarragona? Miri, jo el que m'he trobat, i amb independència de qui hi hagués abans, sinó senzillament com una radiografia directa i frontal de la situació de la Conselleria de Comerç de Tarragona, és, en primer lloc, la Conselleria de Comerç no està arribant als comerços, insisteixo, no vull culpabilitzar ni buscar responsabilitat, sinó simplement constatar una realitat. Hi ha molta distància des de la Conselleria fins als comerços. I després,
Això, directe o indirectament, el que acaba provocant és cert aïllament dels nostres comerços. Vostè abans deia, li ha donat la sensació o percepció de certa desunió? Jo li diria que no, perquè unió com a valor li diria que continua existint. No m'he trobat cap dels comerciants que no sigui conscient de la necessitat de fer accions, de promoure's, d'intensificar, de tenir més llum, de... Tots som conscients perquè, a més, el comerciant de la ciutat de Tarragona porta tants anys sent comerciant que sap exactament de què funciona i de què va tot això. Ara, el que sí que li diria és que amb certa absència de presència de la conselleria en tots els comerços de la ciutat, això progressivament ha generat una mica de distància, i aquesta distància el que ha anat provocant és falta d'una relació contínua, bidireccional, entre la conselleria. Llavors, això ha anat generant, ha anat minant amb certa manca de confiança. I finalment el que ha passat és que jo li diria que actualment hi ha una equidistància que no és bona ni per la conselleria ni pels comerços. Quina és la manera de resoldre tot això? Una de les accions de les que estic més satisfet ara mateix és que s'ha ampliat el conveni amb Vidal i Barraquer. La setmana passada vam estar amb 50 nois al Palau de Congressos, 50 nois que formen part de l'àrea de comerç i de gestió d'àrees comercials de l'Institut Vidal i Barraquer, i estem coordinant, d'alguna manera, un estudi rigorós i profund del comerç de la ciutat. No només arribarem al comerç per dir-li som la Conselleria de Comerç, estem a la teva disposició i ara mateix tenim aquestes campanyes per donar-te un cop de mà, sinó que en l'altra direcció el que li demanem al comerç és que ens faciliti unes respostes amb un qüestionari que hem formulat, ens faciliti les seves dades de caràcter més a nivell de comunicació i de més, i el que farem a partir d'ara és generar aquesta permanent relació entre la Conselleria i el comerç. No li parlaria de desunió, però sí de una distància, una equidistància que d'alguna manera ha anat minant la confiança. El punt primer i capdalt d'aquesta conselleria i d'aquest conseller és recuperar la confiança del comerç en la seva conselleria. I jo crec que això serà el punt inicial per d'alguna manera recuperar la llum del comerç a la ciutat de Tarragona. Uh-huh. Hem d'estar amb el nostre comerç, hem d'acompanyar-los en moments tan durs com els que han passat, i li puc assegurar que la conselleria, no sé si abans ho era o no, ni tan sols m'ho pregunto, però a partir d'ara hi haurà una sensibilitat molt clara de la conselleria als seus comerços i al comerciant de la ciutat. Això, senyor Nadal, amb els comerços i amb els botiguers que, en fi, que encara funcionen després de la pandèmia. L'Ajuntament pot fer alguna cosa per revertir el tancament d'establiments dels darrers mesos, dels darrers anys, o aquí sí que l'administració municipal està lligada de peus i mans i poca cosa pot fer? L'administració municipal està lligada de peus i mans pràcticament amb totes les matèries i competències que té a les seves mans. Una cosa és que se'n puguin sortir amb més fortuna amb unes que amb les altres. El que sí que és cert és que nosaltres, com a element definitiu per provocar apertura o tancament d'establiments, això seria parlar d'uns tentacles que la conselleria ara mateix no té. El que ha de fer la conselleria, i això és un altre dels elements que des de que estic al govern municipal hi insisteixo, però amb tota la contundència, és que desaparegui l'estanqueïtat entre els departaments, interdepartamental, i que hi hagi una relació oberta i permanent entre tots els departaments. M'explico. A la Conselleria de Comerç, i ara, si té un minutet, en parlarem, se li ha facilitat una llei que és un mecanisme, un instrument molt vàlid per ajudar els comerços, que és la llei de peus. La llei de peus que et servirà per poder, insisteixo, analitzar detalladament quina és la situació dels comerços i quines són les àrees d'especial transcendència per ells, pel seu interès comercial i per l'interès comercial de la ciutat. La llei dels apeus, això és un instrument molt bo. Però, per altra banda, també el que volem és que tots els departaments de l'Ajuntament de Tarragona participin amb igualtat de condicions a l'ajuda amb el comerç. Com? Doncs facilitant les llicències d'activitat, millorant la tramitació dels permisos, que tan important són, retallant tots els terminis de tramitació per obtenció de qualsevol permís. Però fins i tot, com li deia abans, aquests nanos que hem enviat al carrer aniran identificats de la Conselleria de Comerç i li preguntaran: què li passa, senyor comerciant? Com està vostè? Té dificultats en la digitalització del seu negoci? Creu que hauríem de millorar les condicions d'il·luminació, les condicions de neteja? Fixi's vostè que només amb aquest minut parlant li he parlat de 5-6 departaments diferents de l'Ajuntament de Tarragona.
La meva percepció és que hi ha certa estanqueïtat d'aquests departaments entre ells i seria un gran èxit i un objectiu, però absolutament a assolir, que hi hagués aquesta relació permanent entre tots els departaments. Per part de comerç li facilitarem la vida amb 3 o 4 competències que tenim per poder ajudar, però des d'activitats, facilitar amb tema de tramitació, des d'enginyeria amb el tema de les il·luminacions, des de neteja amb el tema de la neteja, i finalment poder arribar directament des de la conselleria amb aquest equip que ens està ajudant dient com esteu, què us passa. Queda clar. Centrem-nos ara una mica al voltant del mercat central. Recordem que Didac Nadal és des de fa 2 anys i mig el president de mercats de Tarragona. Al voltant del mercat hi havia també el projecte d'Illa Corsini, la peatonalització. Abans parlàvem de fer zones de vianants en dies concrets, precisament aprofitant aquesta campanya de Nadal i dels bons comerç. El projecte d'Illa Corsini, del qual fa temps que no se'n parla públicament. Sí, Està, encara que aquesta no sigui una responsabilitat directa seva, perquè recordem que això és un projecte més aviat urbanístic de tot l'Ajuntament. Però com està el projecte? Cap problema. Voldria recordar que jo, contràriament al que em diu la Begoña Floria, que em diu que sóc un covard, jo em considero valent. I sóc valent i potser en determinades ocasions massa valent. És a dir, tingui en compte que nosaltres vam assumir la responsabilitat des de l'empresa de mercats de proposar tirar endavant la Illa Corsini. Des de govern municipal va dir on vas tu valent, una mica de tranquil·litat, i des de diferents àrees de l'Ajuntament es va entendre que es devia tirar endavant el projecte d'Illa Corsini. Com ha acabat el projecte d'Illa Corsini? Doncs que, des del meu punt de vista, en lloc de ser liderat des d'un àmbit, sí, que podia ser l'empresa de mercats, el que es fa és assumir-ho des de diferents àmbits. Quina és la resposta amb això? Doncs bé, jo crec que és tan eficient i efectiva com ens podíem imaginar, perquè tenim el Departament d'Urbanisme que ja ha tret la licitació del carrer Canyelles. El carrer Canyelles passarà a ser un espai per vianants i això millorarà una mica la idea que tenim en la nostra retina d'Illa Corsini. Què més? Des de l'empresa de mercats estem tirant endavant el tema de la pèrgola, amb alguna dificultat, però l'estem resolent i estem tirant endavant amb el compromís de tenir la pèrgola quan abans. A més, estem convertint el mercat central, i també ho farem amb el de Torreforta, però estem amb el mercat central amb una ludoteca per nois i nenes. Hi hauran també jocs a la pròpia plaça. I fixi's vostè, entre Canyelles, que ja tingui la urbanització definitiva com una illa de vianants, entre tot allò que nosaltres implantem a la Illa Corsini, ja sigui com a ludoteca o ja sigui per la pròpia pèrgola, amb la connexió i aquest estudi de peus que estem fent des de l'empresa de mercats, com farem una mica la connexió amb els carrers de Governador González i el carrer Redín. I tot això fins a arribar a la connexió del carrer Unió. Doncs jo crec que hi hauran 3 o 4 actuacions que es veuran durant el pròxim any que d'alguna manera mentalment ja s'identificarà un espai molt clarament com Illa Corsini. Però la pèrgola que vostè ha anomenat, el projecte està aturat. Perquè... No, aturat no. Doncs expliqui'm en quin moment està i d'alguna manera quin és el calendari previst. Perquè hi havia una previsió, però resulta que el projecte guanyador anunciat el passat mes de març ara és incompatible amb les terrasses. No, però s'ha salvat aquesta incompatibilitat, li comento. Bàsicament, no. Miri, i això desafortunadament ho malvisc fins i tot jo. Les tramitacions a l'Ajuntament de Tarragona, ostres, hi ha vegades que sembla que es perpetuïn, però, en fi, jo crec que això, desafortunadament, ho hem viscut tots, ho ha viscut tothom a la ciutat. No, la pèrgola, en un moment determinat, el que se'ns diu és, escolti'm, defineixi vostè en el projecte angles, per exemple, de la coberta. Quan es defineix l'angle de la coberta, el que ens donem compte, ajustant-ho al sol que tenim a la plaça Corsini, és que molt probablement no ens farà tota l'ombra que volem. Quan això es posa de manifest, el que es fa llavors és pujar, d'alguna manera, baixar el sostre. Quan es baixa el sostre, es diu, escolti'm, si vostè baixa el sostre, senyor redactor, podem tenir dificultats amb els cotxes d'emergències. Llavors el que es proposa és tirar una mica endavant la pèrgola. Quan es tira endavant, tenim dificultats amb les paradetes que tenim dels mercadets de dimarts i dijous. Llavors, el que es fa allà és anar identificant anomalies i problemes que podem tenir en la tramitació i es van resolent. Dir-li
que s'han anat resolent cadascuna de les incidències que li he posat una mica de manifest, però també li he de dir que cada vegada que ens trobem amb un problema, el termini per resoldre'l, doncs d'alguna manera li puc com a mínim constatar que és massa ampli aquest termini. Però per aclarir-nos, el projecte guanyador es manté? Sí, i encara tant. Que sigui amb totes aquestes modificacions? Sí, sí. I quan pot ser una realitat? Perquè si ja m'està dient que s'estan allargant moltes vegades les solucions a aquestes incidències no, que troben? No, nosaltres plantejàvem que l'havíem de tenir per abans, per l'estiu, per Santa Tecla i de més. La qüestió és que nosaltres ara mateix, quan posem a tramitació aquell projecte als diferents departaments de l'Ajuntament de Tarragona, tenim un projecte de jardineria, perdó, tenim l'informe del Departament de Jardineria que diu, escolti, ara mateix no hi ha dotació pressupostària per fer-se càrrec d'aquesta vegetació, ens sembla bé, ja tenim un informe, però ara ens falten un parell més d'informes. Ens falta un informe d'emergències, per exemple, que digui sí, és absolutament compatible amb qualsevol incidència que hi pugui haver a la plaça, i ens falten aquests informes de caràcter tècnic. Fixi's vostè que quan un fa una tramitació, està esperant que aquests informes es vagin acordant i es vagin dictant, no? Doncs de moment nosaltres hem d'anar insistint en la mesura del possible que per favor que es tramitin i que ens vagin informant sobre la pèrgola. Estem en aquest punt. Des del nostre punt de vista, dir-li que fa un mes es va reunir el tribunal, jo amb això sóc molt respectuós perquè no crec que un advocat d'un dia per un altre en sàpiga de pèrgoles. Llavors intento ser molt respectuós amb el tribunal. I el tribunal es va mantenir en que volia aquella pèrgola. I volia aquella pèrgola i a més, fins i tot, es va posicionar en el sentit de que la pèrgola era la pèrgola, era un equipament de la plaça Corsini, i si això havia de comprometre algun tipus d'ocupació de la via pública, que voldria mantenir la pèrgola per damunt de qualsevol ocupació de via pública. I em sembla molt sensat i em sembla una declaració d'intencions per part del tribunal. Però amb tot aquest embolic, quan creu que pot ser una realitat la pèrgola? Doncs, home, jo l'altre dia ho deia, jo bàsicament o ja sobre... No, o ja no s'atreveix a posar calendaris. No, sí, però si li deia, sóc valent, no sé si inconscient... Sí, però encara no hem cedit una data per situar-nos. Sí, per sí, no, és que l'altre dia em vaig dir una i em van mirar tots allò com, sí, d'alguna manera inquiets en relació a la proposta de data. Però, escolti'm, em falten informes de l'Ajuntament de Tarragona. Jo dono 2 mesos a disposar d'aquests informes dels diferents departaments. Després hem de treure licitació a aquesta pèrgola, s'ha de presentar algú a la licitació i l'hem d'executar. De què podem estar parlant? De 2, 3 mesos, 3 mesos de tramitació, 1 mes de licitació, 4, 5 mesos... 3, 4, 5, 6 d'execució. Jo li estaria parlant de 10, 12 mesos per tenir la pèrgola a la plaça Corsini. Uh-huh. Sí, doncs sí. Ens quedem amb aquesta data. 10, 12 mesos. A veure si d'aquí un any el convidem a aquest programa i ja és una realitat. El que sí que és una realitat és el mercat de la pagesia, el mercat de pagès de la plaça dels Carros, ara fa 4 mesos. N'estan satisfets? Han de fer algun canvi? Creuen que han de fer algun canvi o no? Sí. O de moment sí, estan sí. contents? No, a veure, estem satisfets. I estem satisfets perquè una proposta que partia des de zero, que era tan innovadora, que en un lloc un tant, si se'n permet, allò dintre del circuit mental de la ciutat, de dir plaça dels Carros, escolti, a plaça dels Carros, més enllà de les tacletes i d'algunes propostes bàsicament veïnals, no estava dintre de la memòria del polític tarragoní. Llavors, estem contents perquè hi ha hagut un canvi radical amb aquella plaça. Ara, els dissabtes al matí, hi passen coses. Què ens vam exigir a nosaltres mateixos? Potser massa. Ens vam exigir que fos un producte gairebé ecològic, proper, de proximitat, molt local, que no hi haguessin intermediaris, sí? Llavors, en la mesura en què anem donant aquesta proposta, sembla que sigui un tant restrictiva o que pugui d'alguna manera minvar l'oferta, doncs, per exemple, l'altre dia vam fer una reunió molt interessant amb diferents grups del govern, sí? A la plaça dels Carros, amb gent, amb veïns d'allà de la plaça, i intentàvem, d'alguna manera ens van proposar els pròxims 3 mesos, amb més programació i havent saltat a l'estiu, veure si d'alguna manera es consolida. Una vegada entès que s'ha consolidat, nosaltres el que farem serà intentar revisar els paràmetres de l'ordenança per veure si podem ser una mica més oberts, sí, a l'hora de recepcionar parades, sempre, sempre i en tot cas mantenint i preservant la qualitat del que tenim ara mateix a la plaça. Miri, ara començarem amb la gent de Topromi a valorar quin és l'origen, sí, dels nostres clients del mercadet.
i tenim clients en aquell mercadet. L'avantatge, fixi's com li parlo, és que aquella gent ens dona la sensació que ve de molts punts de la ciutat perquè té curiositat per aquell mercadet. Però el que no estem sent incisius, i estic sent molt crític amb mi mateix, és no veiem un gran flux de la gent del barri del Port. Aquest flux, no li diré que és important per la plaça dels carros, li diré que des del meu punt de vista és imprescindible i ineludible. Aquell mercadet, el seu destí està fet per la gent de la plaça, perdó, del barri del Port. Llavors, hem de saber per què la gent del barri del Port no l'identifica com el primer mercadet o el primer punt per abastir-se de fruita i verdura. Hem de saber per què passa això, hem de saber corregir-ho i hem d'obrir molt més les portes al barri del Port. I, de fet, de la reunió de l'altre dia em van sortir 3 o 4 actuacions a dur a terme que em semblen molt interessants. Què són? Per exemple, cartelleria dintre del barri del Port. Hem de fer cartelleria de l'existència del mercadet amb la seva programació. Hem d'anar bústia per bústia al barri del Port. No anar al barri de la Mora a explicar-li que hi ha un mercadet preciós al barri del Port, sinó al barri del Port. Uh-huh. Allà, a fer-nos... I això vol dir també obrir noves parades, que no siguin potser tan... Evidentment. Exclusives, entre cometes? No, valorar-ho, perquè, per exemple, jo sóc un autèntic enamorat del mercadet de Torreforta, del de Sant Pere i Sant Pau, però trobo molt curiós el del Fòrum. El del Fòrum, no?, té una història molt concreta. I vostè en el Fòrum troba que hi ha uns estàndards de qualitat molt, molt alts en general i després unes forquilles de preu doncs, una mica més àmplies. Doncs veurem si és aquesta la dificultat, veurem quina dificultat més hi ha, però no pararem de programar i no pararem de comunicar que tenim un gran mercadet al barri del Port. Hem parlat tant de mercadets i comerç que se'ns ha passat el temps i no li he pogut preguntar més en clau política per la valoració del funcionament del govern. Així que emplacem a Didac Nadal un altre dia amb una altra entrevista per parlar més de qüestions polítiques com a regidor, com a portaveu del grup municipal de Junts per Tarragona a l'Ajuntament. Però, en fi, déu-n'hi-do, ens hem quedat amb moltes coses relacionades amb el comerç i amb aquesta campanya dels bons que arrenca el proper divendres 22 d'octubre. Didac Nadal, moltes gràcies i fins la propera. Moltíssimes gràcies, senyor Laoz. Gràcies a Didac Nadal, el regidor, el conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona i president de Mercats, avui en directe al Bon Dia Tarragona.